tecnologies i els mitjans digitals no només són el futur, sinó que són el present. Està clar que a dia d'avui tot passa per la digitalització i podríem arribar a dir que, per exemple, quina diferència d'aquí a poc podrem dir que hi ha entre un mitjà digital que conté doncs, contingut escrit, ràdio o televisió. Estem parlant de ràdio, estem parlant de televisió, estem parlant d'un mitjà digital en el sentit estricte com hi havia fins ara, creiem que ja no és el futur, sinó és el present que passa directament pels mitjans digitals. I sobretot, la proximitat entenem que passa quasi bé exclusivament pels mitjans digitals. La gent està preparada per això? Els professionals de la comunicació, troba vostè que estan preparats per aquest canvi, per assumir aquest repte digital de convertir les webs realment en multimèdies, en ràdio, en televisió? Com ho esteu veient? Hi ha gent del sector que diu que no estan preparats i que i potser fruit de la crisi sembla que tampoc no, la gent no té la predisposició, però una mica voltant pel país doncs veiem que sí, que hi ha projectes molt interessants de digitalització i jo crec que tot i la crisi aplicant solucions imaginatives i com s'ha explicat en aquesta jornada mateix, doncs les noves tecnologies permeten anar una mica per la digitalització de forma molt ràpida i amb costos molt econòmics. Quan van a la Secretaria de Comunicació em va dir que havia de venir aquí a parlar sobre la política dels mitjans de comunicació de promoció comarcal. Vaig començar a mirar una mica de pie sabent, després d'haver parlat també amb alguns de vosaltres, amb l'associació, i una mica la situació de la premsa comarcal, de la premsa local. No? Aquesta, jo volia començar a explicar la necessitat que el govern creu, no? Més enllà que algú pot arribar a pensar que amb els mitjans nacionals doncs ja n'hi ha prou per estar informat, doncs que el govern pensem que no és així, no? Que la premsa de proximitat és un sector imprescindible. Volia parlar una mica de la situació de crisi, volia parlar una mica de la crisi per la davallada publicitària, però també segurament una crisi per un canvi de model fruit del consum, sobretot entre els joves, no? Un canvi de consum de la premsa comarcal. Volia també fer saber una mica i donar a conèixer doncs, el coneixement del govern respecte a l'empenta, no? I la constància dels editors de la premsa local comarcal per fer doncs, que aquest sector tingui la força que té i l'impuls del govern, que no en podeu tenir cap mena de dubte. I per tant, la Secretaria de Comunicació seguirà oferint les ajudes que oferia, les línies de subvenció exactament les mateixes, en el mateix format, tant les estructurals com els projectes per innovació en el sector, més enllà de les quantitats que s'hi destinin. I només remarcar això, que concretament des de la direcció que porto, des de la Direcció General de Mitjans de Comunicació, com sempre us he dit a alguns de vosaltres, ja sabeu, estem oberts a qui vingueu, ens expliqueu quina és la vostra situació, quines són les possibles solucions en aquells problemes, o què és el que podem fer tots plegats, perquè, evidentment, des de la Direcció General de Mitjans de Comunicació, polítiques inventades sobre el que podem pensar que haurien de ser les coses no en farem ni una. No pot diferir massa de la que duria a terme una gran corporació. En definitiva, la Generalitat de Catalunya no deixa de ser un anunciant com els altres. Rellevant, si voleu, però convencional, que s'ha de regir per uns criteris d'optimització de la seva inversió. Cert que no som només, per això, un anunciant convencional. La Generalitat de Catalunya ha de vetllar especialment pels missatges que difon, uns missatges que per aquest govern són missatges de valors, valors en el treball, en l'esforç, de suport a la iniciativa i a la gent, al món de l'empresa i a l'emprenedor.